Un recorregut iconogràfic. Us presentem un recorregut per la iconografia dels capitells del monestir, interpretats en funció dels espais propers a les seves ubicacions. Cuina, temple, refectori, biblioteca, etc. En els que sovint hi ha representacions de diferents activitats de la vida monàstica, litúrgiques, simbòliques o evocatives. La resta de capitells responen a finalitats educatives, catequètiques segons l'orientació solar on s'ubiquen. Així, a la galeria oest, la de la posta del sol, associada a l'ocàs, trobem capitells de violència i mort. En contraposició a la galeria est, que coincideix amb la sortida del sol, trobem representacions associades al naixement de Crist i de la llum. A la galeria sud, coincidint amb el punt més alt del sol, es representen escenes vinculades a la història de la salvació. I finalment, a la galeria nord, escenes relacionades amb la mundanitat de la naturalesa i la vida quotidiana. El discurs segueix el mateix sentit de les agulles del rellotge. Segons l'entrada al claustre, galeria oest, nord, est i finalment la sud. Comencem aquest itinerari per la galeria oest.